Felip Rovira, president del Rotary Club de Granollers, ha mort aquest dimarts als 56 anys de forma sobtada. Felip Rovira era propietari d'una empresa de fustes de Canovelles que va fundar el seu pare l'any 1957. Una de les últims actes del Rotary a Granollers va ser a l'hospital, on l'entitat va fer entrega d'un xec de 10.000 euros al centre sanitari per ajudar els pacients de càncer de colon. El Rotary Club és una entitat formada per empresaris i professionals liberals que impulsa activitats per donar suport a projectes solidaris. L'empresa Fusta Rovira va començar al carrer Tarafa de Granollers i es va traslladar al carrer Narcís Montoriol de Canovelles.